Quan vol temps de menja castanyes, la castanyera, ven castanyes de la muntanya a la plaça de la ciutat. La camisa li va petita, la faldilla li fa campana, les sabates li fan cloc-cloc i en ballar sempre gira així. Cuidado, cuidado. Aparte. Venga, contens de menja castanyes, castanyera, castanyes de la muntanya, a la plaça de la ciutat. La camisa li va petita, la faldilla li fa campana, les sabates li fan cloc-cloc i en ballar sempre gira així.
de la Castanyada, hem fet, celebrem aquesta festa tradicional catalana. Llavors, tots, a aquesta tarda, els alumnes de sisè, que són els més grans, han torrat les castanyes, han preparat, les han posat amb les paperines i els han repartit per tots els nens de l'escola. Llavors, hem sortit al pati, amb rotllanes s'han posat precisament per menjar-se les castanyes i han ballat unes danses populars que havien preparat amb l'especialista de música. Tots els cursos, des de P3 fins a sisè. Des de l'escola suggerim que vinguin vestits de castanyers i castanyeres i la veritat és que cada vegada més la majoria hi van, molt bé, sobretot els petits, però els de sisè també, amb el tema de que preparen ells la festa, també hi participen molt. Thank you.
Quan vol temps de menja castanyes, la castanyera, la castanyera.